Can Raspall de la Garriga ha acollit aquest dijous al vespre la presentació del llibre Via Crucis en 50 estacions, emmarcada en el cicle La Garriga pel foment de la pau. Via Crucis en 50 estacions és un document del publicista francès Bernard Aldebert, que va viure en pròpia carn les atrocitats del genocidi nazi. La Garriga Secreta va traduir i editar el seu treball i ara se n'ha fet una reedició canviant-ne el disseny. L'autor va il·lustrar el llibre amb 50 dibuixos esfereïdors que mostren les barbaritats que patien els interns i l'eliminació sistemàtica dels presoners per raons polítiques, ètniques i econòmiques. La xerrada d'aquest dijous ha estat una reflexió sobre el que va passar en els camps d'extermini com Mauthausen. La Garriga Secreta farà més activitats relacionades amb aquesta publicació.